Aquesta història comença la nit de Halloween. Eren dos nens, la Laura, en Pablo i en Marameu. En Marameu era el gat de la Laura. Els nens i el gat van anar al bosc a collir castanyes. Es van punxar a dins del bosc. Cada vegada era més fons. De repent, la Laura va dir: "S'està fent la nit. Anirem a casa." Però com es tornava? El gat es va endinsar a la foscor del bosc. Ells dos es van espantar. En Pablo va treure el mòbil, però no tenia bateria. Es van posar a plorar. Van escoltar el maullit d'un gat. Corrent van anar per allà i resulta que era el Marameu que havia trobat la sortida. Contents van anar a casa. "Mai oblidaré aquest dia." "Jo tampoc", va dir el Pablo. Conta, conta, aquest conte s'acaba. Això és per a mi.